I hi ha la pietat per tots els morts que han mort, amagant-se la vida al calaix de la por. I la nit, i la dona encinta i el fracàs de qui no la va haver, i els colors aigualits, i el menjar sense sal, venjant sol els sensats que, abjurant de l'esplet, afalaguen l'escàs. Hi ha una enveja suau cap als qui juguen vius, i ensumen l'oli obscur d'aigua rovell de tarda i es toquen i es fan mal i els regalims de sang els xuclen excitats ulls balbs o calbs o blancs. L'encís de pell caiguda al joc del dolç coltell fa sants vampirs cansats de sucar-se al carrer. I hi ha la pietat per les cuixes tancades, de desitjos tancats rere portes tancades, la humitat a les mans i l'escletxa entre els llavis i alguns penediments i alguns remordiments del tot mancats de seny que escanyen els geranis i emporpren els balcons amb pètals interfectes. I hi ha l'enveja breu cap al que és més terrible, presagiat pel que és vell, que se'ns fa suculent perquè ens pot esfondrar, i les mans que han perdut, la tristor de llepar cicatrius i senyals vora els angles vedats de les dones d'edat, mans que en saben el gust i els deliris que fan. Hi ha carronya que viu i hi ha els indiferents. Sequentia no em facis esperar. Tanca el ventall i nua't el fus robust de l'home estès que en va suplica. Duplica el temps, si cal, del presagiar epitelis incauts i blancs i ardents i estrictes en la sal, la mel, el sucre, el gel i el mus de borrissol. Però dóna't abans de la nit acordada, que els geranis cauran en visita notjosa a la casa del corc, negligent, deixa'm fer, i abans de temps, batum amb afegat d'esforç, els meus pecats podré incorporar-te pecant, pelant sanglots de goig i abans de mort suspès pel jutge just venjant la carn precipitada. Sanctus. És un sant el desig que hem sabut satisfer i ha perdut els motius per seguir-nos burxant i no com un cos vell i mort sense envellir, colgat sota una llosa al clos dels fustigats per culpa de la por. Així els insatisfets desficis de desig descansen morts i vius sense una nit de goig o un matí de plaer. I és un sant, el desig, quan ho deixa de ser. Quan esclafes la mosca a la roba més blanca o si empaites la pell d'una bruna excitada a la sorra de sol d'una cala amagada quan mossegues l'eruga o l'ortiga més verda, la carones, la prems entre el nervi dels punys i et fas fregues al pit fins que tota s'esverla. I és que és sant el desig quan oblida els silicis, quan et toques l'orgull perquè et ve molt de gust i amb lleganyes els ulls i en el llavi va fas migdia al coixí i has fet nit entre serps. Quan barrim vell vermell, se t'atura la mà i algun ventre olorat t'atabala la lè. Quan ho veus, sense veu, des del bosc del record, sí que és sant el desig quan perd tota la sang. Agnus Dei. Anyell de sal que amb porpres de saliva a pell, anyell permet repòs i llimonatge etern, el reu fidel que enllorda el teu mirar més vell. I a l'inrevés, anyell que em fas lliure d'infern, perdona'm les virtuts i el seny, degota't nu i eleva els meus pecats aprenys, argila't l'as, commou-te i pren la nit del meu brancatge bru, condemnament i encén el meu desfici escàs. Oblida Baudelaire i torna a la fe, nuant l'esprenuesa al temple del cadarn. I així vingui la mort, venent-se pel carrer. Anyell cansat que pregues en pro de la carn, prega pels vius anyell i procura ens pecats i oblida els morts colgats, santuaris de fems, intrigants del descans, tristos tronxos pelats pel pep buit de l'oblit, navegants sense rems, sense arjau, sense vent, sense el gest del raïm papejat amb la pell ni el regús de la mel, diluint-se en el te de maduixa o el cim d'un orgasme imprevist quan fem nit molls de zel. Prega pels vius i ofega els poms que encisen clots on morts i cucs festegen i es purguen pecats. Anyell que et vens permet que no siguem ninots i lliure'ns poma i serp i un feix d'iniquitats permet-nos palpar vida i desar la massa mort pels morts i per qui els vetlla en l'obaga del glaç. No ens fos el cas d'aquells que arriben nets al port i no tenen tendrums al bistec i al cabàs, només sarna si etziva, avorrida pel buit, mastagots penitents per guanyar-se la por d'una torna falàs on acabi el circuit de canta't roig i espès i amb manilla claró per omplir-nos en mans i farcir-nos clovella, anyell dels vius fes lleu la beutat que rovella. Comunió. Ho fèiem de perfil com els abdomedaris, enrugint els replecs de la pell més atenta, com més lenta, més preu l'amargor de l'absenta, davallant pel recinte estripat de la gola i neurones xupant de la veta de boira que ens portava a les mans amb faldilles poc aptes de noietes d'aram que baixaven de l'hort i arribaven a port mendicant amb les cuixes una mica de llum per jugar a ombres xineses. I insospitadament, la mà al llençol suat, trobà malics dentats i pits sense finestres. I ens clavaven les dents, suaus coltells a les galtes, les de seure i les altes. I no dèiem que no. La sang se'ns erissava al tall corp de les ungles i amb mans de sec palpàvem versions del nostre orgull i agenollats l'amor ens omplia la boca. Vespant els ulls rebuig i engorjant-nos la queixa, badius, arrugues i ulls, els llavis relaxant-se. Van fer seva la llum i la van fer per sempre, perquè per descansar el que és etern és més blau, i s'ho varen guanyar per pelar el pal de crostes i no ser figurants, ni comparses, ni nans, el cambró miserable on ens fèiem amants, per saber-nos més sants, de les boges més rèptils, de les noies més suaus, dels banquets més platòrics, de la calma més grassa i la pols més bagassa. Vam fer nostre el fanal, la carn viva i la sal.